Bé, hola a tothom, som aquí altre cop al Grey Down. És un joc que passa bastant desapercebut pel gran públic, com ja sabeu, m'agrada pujar aquest tipus de jocs. Hola, vosaltres. M'agrada pujar aquest tipus de jocs perquè sóc de les poques persones que els puja, sincerament. I no sé per què, eh? Entenc que és perquè tothom puja Fortnite aquests dies, o jocs d'aquest estil, la merda creepy del Ninot. Val, si aquí no he de fer res més, per tant, tiraré cap a la... Encara em fot de pes de punta, quan passo per aquí, és curiós. En principi he anat cap a aquella banda perquè... No ho sé, el joc em deia que tirés cap allà, m'ho indicava amb la mirada, no sé. Però crec que... Aquest porc, pobret, s'ha quedat així al final. Aquesta porta és una... Mira, aquí encara no hi ha anat, eh? Això és un clàssic, oi? Surt a tots els... A Barcelona en tenim un, d'aquests, crec. Val. I com és que em marca que obri tan clarament aquest calaix? Potser més endavant, quan escolti... Ai, Déu. Espera, que no puc passar, sóc lerdo. Quina imatge, tios, per tenir una església, això. Algú que surt de la tomba. Els hi mola, no sé. Vinga, què sent? Let's say we shall never see each other again. It is inhuman. Listen to me, Abraham. I do not care if you're a priest, an angel, or a devil. I want to bear your child. It may seem crazy to you, but it makes perfect sense to me. You can't leave me with nothing. If you do, I'll tell everyone about your past. Oh. The diabolical rituals, the orgies, everything. No one will believe you came back to God. Give me the child I want, and I swear I will leave England forever. I do not deserve to be abandoned, with nothing, like one of the children at the orphanage. A few kisses you call a sin, considering the depraved life you led before becoming a priest. Whoa. Faith has messed with your mind. Give me a child, or I'll ruin you. Espera. Uau. Encara em sorprèn que tinguin això. És maco, és a dir, està super ben treballat. Merda. Ah, espera't. Oh. Why did you become a priest? Because of my love for God. Ah, va, és tema de seguir la papallona. Per què descobriré més secrets? Quin cotxe més xulo. You dare speak of love? What about your love for me? You don't understand. This is about something greater than myself. Com les orgies que et foties, cabron. Alone. Please. Aviam, senyor Cura, que no es creïu-la. I said leave me alone. Stop. Where are you going? Això acabarà amb un assassinat que t'hi cagues, eh? Perquè si un li vol arruïnar la vida i l'altre vol evitar-ho, això acabarà amb desastre. Ah, cap aquí. Molt bé, anem cap al cementiri. Leave me alone. D'acord, podríem... Més text, no? Potser. Potser donant la volta, t'ensenya tot l'art que han fet i la tia només diu, deixa'm en pau, deixa'm sola.
Ei, però aquesta zona és nova. Au, aquí canviem una mica. Please, don't do it. Val, no he vist el tio. Seguim la papallona igualment. Que és un pont, aquestes... És com travessar la porta de l'infern. O alguna cosa així. Que és bastant... gràfic, no? De... Stop. Please. És el cura perseguint la noia. Mentre s'enfonsa cada cop més a la seva misèria moral. I l'acaba matant per por a que digui... els secrets tan amagats endins. Aquesta casa és nova. I surt fum i és vermell. Sospitosament vermell. You still don't understand. We lost everything, Abraham. Everything. I just can't handle this pain any longer. Suicide. Such an incorrigibly selfish thing. Oh. Que gràfic. Molt bé, doncs baixaré. Quina porta, no és que m'agradi gaire estar aquí baix. Sincerament, preferiria estar... I no sé, al meu llitet. Oh. Espera, eh? Ara. No sé si em mola gaire. Oh, m'he fotut una escafandra d'aquestes. De la bossa, senyor cura. This place stinks. Oh God, the dreadful stench of death. The devil is twisting the reality. Ei, per primer cop la sensació de l'atmosfera agobiant existeix aquí. Oh, Déu. Guai. Si és més creepy que l'Asford Darkness, que, bueno, sincerament no ho era gaire, però aquest tros... Aquest tros mola molt. Sóc jo o què? Uau. Però sóc jo en principi, oi? Bueno, no sé què ha de fer, perquè en principi no hauria d'estar jo aquí, però... Vaig un pèl més ràpid. Val, aquí hi ha alguna cosa més per fer. Home, això estarà bé, crec. No matter how much we try, you will never be able to get pregnant. You're infertile. I'm sorry, but maybe that's God's will. Do not despair. Whenever you need my help, write to me.
I will send you money. You need time to heal your soul. We both need time. Today, we stop wounding each other. We will stop sending records again. Goodbye, Alexandra. God have mercy on our souls. No m'està, estic emprenyada, la tia. Mola, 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 eh? Ui, aquí hi ha una porta. Bé, molt bé. Sort que de les poques coses que aquí no es pot esperar és un ensurt a la cara. Però mira, veig que hi ha noms a la paret. Guai. No hi ha ensurt a la cara, però gairebé. Hòstia, col·lega. Command the evil and impure spirits and demons to depart from the soul and body of your servant and not to remain nor hide in him. D'acord. Uah, tio. Joder, és que fot una vinta, col·lega. God, who is holy, beginningless, frightful, invisible, infinite in power, and incomprehensible in divinity, the King of glory and Lord Almighty, he shall rebuke the devil. Tanca la porta. Molt bé, seguim. Adéu. Ah, espera, per l'altra banda, d'acord. May the Lord rebuke thee, he who shall come again with glory upon the clouds of heaven. Joder, tio, quina imatge. To judge the living and the dead. Que no s'obrin totes a la vegada, sisplau. Aquí una altra. He who calls forth the water of the sea and pours it upon the face of all the earth, Lord of hosts is his name. Satan, the Lord rebukes thee. Molt bé, i ara què? En principi que només hi havia quatre. Hòstia puta, tio. Però què fas? Entenc que si s'ha espantat, jo m'he espantat, tinc els pèls de punta, però no t'esmallis, home. Fear, isn't it? You must not fear. By transcending reality, you understand that fear is for those who see only the material world. But you, you can see more. You can see my world. D'acord, en principi podem dir que m'he deixat dues estatuetes pel camí, dues, aquestes dues. No crec que tingui més oportunitats d'aconseguir-les, per tant, no sé si hi haurà més finals possibles. Però, mireu, els gràfics, no, o sigui, la bellesa dels gràfics, la potència gràfica, el joc no la té, però sí que és molt maco. Algú s'ha fotut la currada aquí. Espera, eh? Aviam què tal. Val, és època de pluges, no és... ha canviat, no gaire, però ha canviat.
Molt bé, doncs tirem cap aquí. No un pèl ràpid, perquè... Allà hi ha un mussol, també. Val, llibres. The problem with you is that you don't have faith. For example, do you believe with your own heart that you can raise a temple sunk in hundreds of years ago from the water? Oh! Oh! Merda. Entenc que els he de posar tots a... Espera. D'acord, hola. Tornem a començar, va. Dóna'm una pista, joc. Un altre cop, eh? Val. Ah, oh, shit. Mira, mira. I què, no, no passa res, o...? Ah, s'ha fet un pont. Molt bé. Doncs al principi podem passar. I manges, eh? És maco de collons. Ai, Déu. Canviem d'època. Que no sabés res, però... Crec que és guai canviar. No hi ha cap, no hi ha cap porta. I això, per exemple, però no sé què... Val, hi ha un símbol que és en plan... Ei, encara et falta fer alguna cosa abans. Allà en veig una altra. Pel que sembla, i crec que això serà llarg. Però vaja, aquí hi ha un pont. Crec que... M'he quedat encallat. Crec que igualment, com que estem en un lloc que trigaré bastant, portem uns 18 minuts i mig amb el vídeo. Deixem aquí l'episodi. No sé quan falta al final, però crec que bastant poc. Ai, igualment, ja sabeu. Si us ha agradat prou l'episodi, compartiu el vídeo, fiqueu un me la ben maco i deixeu comentaris. Us podeu subscriure. És obligatori subscriure's per això. I fins una altra. Adeu.